Hola, som la Rosa i l'Abel. Us presentem el quadern ortofàcil de primer, en aquest cas, en lletra lligada. L'objectiu d'Ortofàcil 1 és treballar l'inici de l'ortografia catalana per primer de primària. Al quadern ortofàcil, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortofàcil gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, que podrà accedir-hi amb el seu codi individual. Us presentem les eines d'aquest projecte. Accedim ara al llibre digital de primer de primària. Al primer recurs trobareu el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. Al següent recurs hi trobareu els vídeos en quiz. I l'últim recurs és exclusiu per docència. Hi trobareu el quadre competencial i els indicadors operatius. Us fem un resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobareu el quadern digitalitzat, pàgina per pàgina, així com el seu solucionari. L'altre recurs que tenim són els audiodictats. L'alumne prepara, llegeix, escolta i corregeix els dictats. El dictat es farà de manera pausada perquè l'alumne hi pugui treballar i es farà de manera seguida perquè el pugui corregir. Els recursos següents són els vídeos en quiz, pensats perquè l'alumne vegi l'ortografia d'una manera lúdica amb preguntes grupals d'aula. Soc la lletra vocal O. L'últim recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial i els indicadors operatius. El quadre competencial és un PDF editable que es pot guardar dintre de la pròpia plataforma amb l'entorn del mestre i si no també es pot imprimir. Estem parlant de que és una eina útil de cara al docent. L'altre recurs que hi ha són els indicadors operatius. Entenem que no és un llibre, és un quadern, però l'editorial ha intentat fer els indicadors operatius perquè sigui més fàcil poder avaluar-los. Creiem que Ortofàcil és una molt bona eina per treballar l'ortografia catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal amb la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.